Carmen, sisplau, que sóc molt lletjo. Bona tarda, benvinguts a un altre dels diàlegs d'Història Urbana. M'he d'excusar, i molt, perquè això és un acte bàsicament femení i jo, com veieu, no sóc cap dona barbuda. La Carmen Cazalla, que és la que havia de presentar l'acte, està malalta i està de baixa. Llavors, vam aplicar el pla B, que és que presentés la Chiara, i també està malalta. Llavors, m'ha tocat a mi, jo només faré la introducció de la Marta del Clos, que és una col·laboradora habitual del museu, coneixem des de fa molt de temps, i les seves aportacions són fantàstiques, i a més l'estimem molt. I ens parlarà del grup Mujeres Libres, que és un grup femení i anarquista, no puc dir feminista, que se'ns emprenya el jefe. Ja ho explicarem. Sí, ara ho explicarà la Marta. És un grup femení i anarquista que va funcionar durant els anys 30 i que per mi va ser precursor de moltes coses que després han vingut. En fi, és un capítol més de la història de Barcelona en femení que la Marta coneix molt bé i que ens detallarà molt bé en aquest diàleg. Ja no dic res més. Moltes gràcies per venir i us deixo amb ella. Vale, ara sí. Tanquem la llum? Sí, vale. Moltes gràcies per venir. Bueno, sí, com deia el Quim, avui el que farem, sobretot, és parlar de Mujeres Libres i parlarem també d'un fons, d'un arxiu que hem descobert recentment, que és l'arxiu de la Fundació Salvador Seguí, que està situat a l'antiga nau de Can Batlló. Aquest és un dels recorreguts que he fet aquests últims mesos per anar a la seu de l'arxiu, que és un centre d'estudis llibertaris i anarquistes que es va fundar l'any 1986 i que té tres seus, una a València, una a Madrid i aquesta de Barcelona. Això seria l'entrada, això és a l'antiga fàbrica de Can Batlló del barri de Sants, i aquest centre, i això seria una de les sales d'on jo he estat investigant aquests dies, a una donació particular de la Sara Berenguer, que va ser una de les col·laboradores més importants del grup Mujeres Libres. Aquest espai, primer us faig una mica d'introducció de l'espai perquè penso que és important, està dedicat als estudis llibertaris. És un centre, un arxiu de conservació, difusió, es pot anar a investigar i la majoria està format per donacions particulars. Diguem que majoritàriament el material, que són documents, fotografies, cartes, memòria oral, el material és molt divers, és fruit de les donacions. I diguem que majoritàriament estaria més centrat en els anys 70 o 80, però també, curiosament, hi ha alguns fons de l'època dels anys 30 i dels anys 40. Això seria una de les estanteries de la seva bibliografia. Aquí s'entretindrien els cartells, hi ha un fons molt important també de cartells dels moviments llibertaris de diferents èpoques. Els que estan aquí, que veiem a la foto, són l'Àngel i l'Emili, que són les persones que m'han ajudat molt aquests dies amb la recerca. També tenen publicacions pròpies, que ells mateixos editen, i també tenen premsa llibertària dels anys 70, 80, França, Itàlia, del moviment operaio italià, que realment jo penso que per una persona que vulgui anar a investigar tot això és molt important. I aquestes serien les caixes que un dia, amb la Carmen Cazalla, que avui no està present físicament, però que està, perquè això que estic explicant avui ho vam descobrir juntes. Llavors, vull dir, ella havia d'estar aquí al meu costat, però bueno, com si fos, perquè em sembla que ens està escoltant online. Llavors, aquestes caixes un dia, que en una visita l'Àngel ens va ensenyar, i vam veure que posava Berenguer Mujeres Libres, i li vam preguntar, què és això, Àngel? I ens va dir, bueno, això és una donació de la Sara Berenguer, que va formar part d'aquest grup de Mujeres Libres, i que ella, no sé si cap a final dels anys 90 o així, va conservar tota una sèrie de materials, que s'explicaré per què els va conservar, i va decidir fer aquesta donació. Són bastantes caixes, no les hem pogut obrir totes, i avui vinc a presentar una part que penso que amb això us podeu fer una idea, però realment és un fons bastant ampli. Aquesta és la Sara, que els va regalar aquesta fotografia ja veterana, amb els colors de la CNT. És un retrat que els va regalar i que el tenen allà a l'arxiu. I això és una fotografia que jo he rescatat de les Mujeres Libres
a l'Associació de Barcelona, perquè abans de mostrar-vos els documents volia fer-vos una miqueta d'explicació de què era aquest grup, per fer-nos tots una mica d'idea. Vull dir, Mujeres Libres és una organització femenina de dones obreres, treballadores, que ja es movien en moviments anarquistes, elles ja estaven dins de grups llibertaris, que van decidir agrupar-se i crear un espai propi de reivindicació femenina dels seus drets, perquè consideraven que els espais llibertaris tradicionals estaven dominats per un patró molt patriarcal i que els homes no els donaven l'espai que elles necessitaven per desenvolupar-se. La seva creació l'any 36 va coincidir amb l'esclat de la Guerra Civil. Llavors, diguem que la seva lluita d'emancipació femenina, de reivindicació dels seus drets, es va juntar amb la lluita per la revolució social i l'antifeixisme. I el que va passar, jo crec que és com un salt molt gran d'emancipació i sobretot d'alliberació del que elles consideraven la triple esclavitud: la ignorància, la falta d'accés a la cultura. Moltes d'elles van començar a treballar amb 11 i 12 anys i no les van deixar estudiar. Una altra esclavitud que era la dedicació a l'espai domèstic, la dona, diguem, vinculada a l'espai domèstic, i també el cos de la dona com a merament reproductor quan elles reivindicaven altres tipus de sexualitat. Aquesta fotografia, aquesta frase és molt important perquè crec que marca una de les característiques. Érem dones obreres, dones del poble. No eren dones d'una èlit o d'una burgesia, que ja existia un cert feminisme o alguns canals aquí a Barcelona i a la resta d'Espanya, sinó que sortia directament des de baix, sortia d'espais llibertaris que molts ja existien. Per una mica, per explicar-vos la creació, es va crear des de Madrid i Barcelona, des de Madrid que existia el Grupo Cultural Femenino a l'any 34, que ja era un espai llibertari, i des de Madrid, també al 34, ja hi havia un grup que es deia Mujeres Libres. Es van ajuntar, van veure que compartien les mateixes inquietuds i a l'abril del 36 van fundar aquesta agrupació que realment és una federació. Tindrà àmbit local, regional i també nacional. Us he marcat en blau les que jo reconec d'aquesta fotografia, que començant per aquí són la Concha Liaño, la que està sota el quadre és la Mercedes Coma Posada, l'altra és la Suceso Portales, la Lucía Sánchez Saornil i l'última és la Soledad Estorac. La Mercedes Coma Posada i la Lucía Sánchez seran dues de les fundadores, però s'ha de dir que era un grup molt ampli, arribarà a tenir 25.000 afiliades a tot l'estat espanyol i entre elles també hi haurà la Pura Pérez, la Sara Berenguer, la Concha Guillén i moltes altres. Llavors, per què avui estem aquí i per què en aquest fons de la Fundació Salvador Seguí hi ha aquests materials? Aquestes dones van fer un moviment, diguem, innovador, inèdit, als anys 30, que d'alguna manera es va desenvolupar fins l'any 39 i que avui veurem desplegat. A l'any 39 es van haver d'exiliar perquè va arribar el franquisme, perquè van quedar disperses arreu del món. I llavors, diguem que hi ha una trajectòria que ha quedat, cada una va anar per a un lloc diferent, Anglaterra, França, Estats Units, Argentina, però amb la mort de Franco, l'any 75, la Mercedes Coma Posada, que era una de les seves fundadores, va decidir recuperar la seva memòria. Sobretot perquè hi havia com una intuïció de que si no ho feien elles, potser no ho faria ningú. I va demanar, a través d'una carta que van enviar a totes les persones que elles tenien contacte, perquè clar, algunes van morir, altres no les trobaven, que li enviessin cartes, fotografies, documents, tot allò que tinguessin perquè ella faria un llibre, ella l'escriuria. Ella era guionista de cine, muntadora de cinema, pedagoga i era molt bona escriptora. Llavors va demanar això, va fer un manuscrit, van ordenar tots els materials amb una previsió d'enviar-ho a un arxiu nacional o de Catalunya o de Madrid i el manuscrit es va perdre, es va extraviar. O sigui, en algun moment, quan ja estava fet, a l'enviar-lo a les editorials, això va desaparèixer i una part del material també. No sabem per què, jo no tinc el motiu, però això es va perdre. Què va passar? Uns anys després, companyes seves
Aquí és quan la Conxita Guillén, la Soledad Estrach i la Sara Berenguer, que és la que va fer la donació, es van reunir a París a la demanda de la Mercedes per recollir aquest material, per preparar aquest llibre que es va perdre. Anys després, elles, des de Montadí, que era la casa de la Sara Berenguer, van decidir tornar a engegar aquest projecte. El que passa és que, com que elles no es consideraven tan bones escriptores com la Mercedes, van dir, anem a demanar a totes les dones que coneixem que ens enviïn un escrit, elles, que ens enviïn fotografies, els documents que conservin, i anem a fer un llibre. I amb algun material que havien pogut rescatar de la tasca de la Mercedes com a posada. Elles es van reunir a casa de la Sara Berenguer, van anar preparant aquest llibre, que és aquest d'aquí. Aquest és un llibre que conserven a la Fundació, n'hi ha molt pocs exemplars, avui pràcticament és un llibre descatalogat i és pioner. O sigui, serà un dels primers que es publicarà a finals dels anys 90 que recull totes les veus d'aquestes dones. El manuscrit es conserva a la Fundació, es conserven els redactats de les diferents màquines d'escriure que cada dona va anar enviant, una part és el que s'ha publicat amb una part del material i l'altra és el que ha quedat i el que ens ha permès també anar revisant tot això. Penseu que, per exemple, la Pura Pérez, que era una de les membres, ho va enviar des de Canadà. Algunes ho enviaven des de Venezuela, altres des d'Argentina, des de França. És un llibre molt col·lectiu. I també la Sara Berenguer va anar guardant les fotografies, els carnets, tot, el que li van les cartes, que és el que jo us ensenyaré una mica ordenat, perquè hi ha molt material, i si no ho explico una mica. Començarem algunes fotografies personals del fons familiar de la Sara Berenguer, perquè ens semblaven bastant interessants, també per conèixer-la una mica amb ella, la seva trajectòria. Això són els seus germans petits. Aquesta és una foto molt curiosa, feta davant de la plaça de toros de les Arenes. Ells eren del barri del Poble Sec. I si veieu, la nena va amb una pistola, el nen va amb una escopeta i ja porten el puny aixecat amb el símbol revolucionari. El seu pare era albanyil i era un militant dels moviments llibertaris de l'època. Diguem que la família ja venia bastant animada. Això és una fotografia d'ella amb els seus germans, de l'escola on anaven, que és el Col·legio Cervantino. I aquesta és una fotografia que la Sara Berenguer guardava amb molt de carinyo perquè és la columna dels milicians, el que deien els aguilutxos de les Corts, el barri on estaven ells, quan va anar al front d'Aragó, que després el pare hi va morir, al front d'Aragó. Ella guarda aquesta fotografia, és curiós perquè jo l'havia vista aquesta fotografia, però no la relacionava amb aquesta memòria tan personal d'ella. Aquesta seria una fotografia feta a la plaça Espanya, una foto familiar amb la mare i els seus germans, poc abans de que el pare morís al front. Com a conseqüència d'això, a la mare, quan el pare estava a la guerra, a la mare li van donar un subsidi i es conserva la certificació de la seva mare, la Vicenta Laosa Amorós, per rebre aquest subsidi per tenir el seu marit a la guerra. I després també es conserva el carnet com a viuda de guerra. Aquests són els documents més personals de la Sara Berenguer. Després us ensenyaré ja més els generals. Ella està aquí a l'any 38 amb el seu company, amb el Jesús Guillén. Ja a l'època en què ella va començar, quan va esclatar la guerra, ja tenia 16 anys. Llavors va començar a col·laborar en els comitès revolucionaris de les Corts abans de federar-se amb les Mujeres Libres. Això és un retrat d'ella, més o menys en aquella època. I aquesta és una d'una sèrie de fotografies amb les que ella recorda la seva trajectòria l'any 37, quan li va dir al seu pare, escolta, abans que el pare morís, jo vull fer alguna cosa per la revolució, vull fer alguna cosa, però ella era molt jove. I ell li va dir, escolta, mira, per què no entres al comitè revolucionari del barri? Per què no entres als Ateneus llibertaris i fas classes i d'alguna manera ja estàs preparada una mica per... Llavors ella, a l'agost de l'any 77, ve a Barcelona, fa aquestes fotografies
Això és el revers de la foto anterior i ella escriu darrere la seva memòria. Aquesta és la porta del convent on estava el comitè revolucionari, on ella treballava de mecanògrafa. Això seria la colònia Castells, aquesta foto em va agradar molt perquè n'hi ha poques fotos de la colònia Castells, de donde salieron muchos militantes de la CNT, pasaje por el que pasé todos los días mientras fui al comitè revolucionario. Porta molt aquesta idea dels habitatges obrers, de les colònies i els moviments anarquistes també. Això seria la plaça de la Concòrdia, aquí és on hi havia el primer Ateneu on ella feia classes, molt joveneta. Avui això és la seu del districte de les Corts. I això seria una torre del carrer Numància on es va posteriorment posar l'Ateneu on ella també aniria fent classes. Penseu que la Sara va estudiar només fins als 12 anys. Ella va començar, com moltes de les mujeres llibres, de totes aquestes dones, ella amb 12 anys va començar a treballar en una carnisseria, en un mercat, i quasi no va poder estudiar. Però d'alguna manera, a partir d'una forma autodidacta, va anar rebent una formació, va anar ella estudiant per després ensenyar als nens del barri. Això seria el revers de la fotografia, està escrit tot amb la seva lletra. Aquesta és la Sara quan va començar amb el Comitè Regional de les Indústries de la CNT-FAI. Aquí ja havia passat del Comitè Revolucionari de les Corts. I aquest ja seria el carnet de la Solidaritat Internacional Antifascista. Aquí ja formava part de Mujeres Libres i aquest era el carnet de l'accessió del combatiente amb la que ella anava al front. Anava al front, portava armes, portava menjar, medicaments. Ella es va centrar sobretot en aquesta tasca de moviment a través de camions. Aquest era el carnet que a més porta el nom de guerra, que és Sara Berta. I un altre carnet d'ella, també de la CIA, ja quan estava exiliada, perquè una de les característiques de moltes d'elles és que un cop en l'exili, ella va anar al sud de França, van continuar lluitant. De fet, la Sara va intentar treure dels camps de concentració nazis a alguns dels seus companys, inclús el seu marit, i també va lluitar contra els nazis en la resistència. Vale, ara ja entrem a Mujeres Libres en general. Volia fer-vos una mica de presentació de la Sara Berenguer, ja que ella havia fet la donació. Això que veieu que està en unes condicions molt, molt delicades és el comprovant de pagament de les 50 pessetes per tenir el carnet de socia cooperativa de Mujeres Libres. Està signat per la Suceso Portales, una de les seves membres, i això està en una carpeta pendent de restauració. Aquests materials, alguns són molt delicats, però penseu que han viscut una guerra, han marxat i han tornat. És un miracle que els tinguem aquí. Això seria el carnet que tenien elles, amb el que es pagava, diguem, mensualment. Entre els documents originals que hem trobat aquí a la Fundació està la redacció original, això és quasi com un paper de fumar, molt delicat, de lo que serien les diferents secretaries de l'Organització de Mujeres Libres, que era político-social, economia, treball, una de les més importants, treball, cultura i propaganda. Elles, sobretot, el que reivindicaven era l'emancipació de la dona, fonamentalment a través de la cultura i el treball. Això seria un altre document original a través del qual elles es presenten com a Federació de Mujeres Libres a los combatientes i el que reivindiquen també és el treball des de la retaguardia. Venen a dir que com que els homes estan al front, tot i que elles després també hi aniran, però en aquest document del 37 d'alguna manera se posicionen de dir bueno, doncs, mentre vosaltres estigueu al front, nosaltres ens encarregarem de les fàbriques, del treball al camp, ens encarregarem dels hospitals, o sigui, farem tota aquella feina que també és important per la revolució. En aquest arxiu hi ha alguns documents realment molt, molt interessants, molt excepcionals. Això és un poema que una de les Mujeres Libres, la Conchita Liaño, va dedicar a una prostituta de 15 anys del barri xino de Barcelona. El poema en si, per mi, no té massa, no sé, és bastant normal, tus mejillas son pálidas, tal, tal, qual, però el que té interès és el que està escrit en els voltants d'aquest poema,
que és el document que ella li envia a la Sara Berenguer per publicar en el llibre. Ella havia fet un viatge a Barcelona, havia vingut, i va fer una visita al barri xino amb la seva família. I va veure que hi havia moltes nenes que estaven sent prostituïdes. Llavors, ella fa aquell poema i li diu a la Sara Berenguer: te mando este poema de mis 19 años, 3 años después de mi visita al barrio chino donde la vi, a la chica de 15 años, sentada en las rodillas de un viejo burgués. Ya te mandaré el relato de esta visita de mis 16 años porque fue horrible. Dice, como ves, yo tenía una almita muy alba, que volví una alma muy inocente. Dice, comprendes por qué para mí la lucha en mujeres libres tenía el carácter de una cruzada. Ella es va dedicar a penjar cartells, anava a la nit, a les nits, en hora punta, al barri xino, amb un company de la CNT, per explicar-los a les noies, moltes d'elles menors d'edat, que des de Mujeres Libres tenien un casal de la dona treballadora, que els hi podien ensenyar un ofici i que, si volien, podien sortir d'allà on estaven. No totes la van rebre bé, algunes li van contestar molt malament, altres li van dir que sí, i es va dedicar a penjar cartells en un barri xino als anys 30, que la veritat és que té molt de mèrit. I això ho explica en el llibre, és un dels testimonis que hi ha en aquest llibre. Un altre document molt, molt interessant, aquest va ser un dels primers que vaig trobar quan vaig investigar. Això és una nota amb el segell de Mujeres Libres, i a darrere hi ha com una nota, com una declaració d'amor d'una dona cap a una de les altres. Diu, secretària regional, diu, estoy empezando a creer que ejerce usted demasiada influencia sobre mí. Esta noche me desperté varias veces y junto al despertar iba su recuerdo. Señora secretaria, voy a tener que tomar una resolución enérgica porque temo que mi pequeña personalidad salga menguada de estos trotes sentimentales. Con que ya sabe, a ser buena y no complicarme la vida. Estamos. I després, en aquesta mateixa nota al costat, hi ha un text de la Sara Berenguer que diu, la carta al dorso va dirigida a Suceso Portales. No sabem qui l'escriu. I diu, por su texto da mucho que pensar. En el grup de Mujeres Libres, algunes dones, com la Lucía Sánchez Saornil i la seva parella, l'Amèrica Barroso, eren molt obertament parella, però com que entre la CNT i entre els companys masculins no veien gaire bé la relació entre dones, algunes d'elles, pues, aquesta nota ho demostra, hi havia unes relacions, però com una mica més, no secretes, però no tan evidents com la de Lucía, que sempre va ser molt, molt echada pelante. I una curiositat en aquest arxiu que em va sorprendre molt, perquè jo he estat investigant durant un temps les fotografies del Park Güell, però no coneixia aquesta del míting amb la Federica Montseny. I diguem que la vaig afegir perquè em va semblar curiosa. És un míting del Consejo Nacional de la CIA. Segurament la Sara Berenguer la guardava perquè ja formava part d'aquest consell. Vale. I ara passem directament a una de les parts més importants d'aquest fons, que és l'arxiu fotogràfic. L'arxiu, aquí us ho ensenyo, està ordenat amb uns dossiers. El que passa és que les fotografies no estan ordenades per temes. Està molt ben catalogat i molt ben ordenat, però està barrejat. Aquí veiem una foto de la Suceso Portales en una fàbrica en plena retaguardia i a l'altra banda les fotos de l'exili. Jo el que he volgut fer amb això és ordenar les fotografies per temes, per poder veure d'una manera, diguem, més ordenada. I un dels temes és el carrer, l'acció directa i la lluita armada. Tot i que per a molts companys de la CNT i del moviment llibertari les dones no havien d'anar a la guerra, per part de moltes d'elles, i en el cas de Mujeres Libres van dir que sí, que elles decidien el que volien fer. I també és molt important la sortida al carrer, les manifestacions femenines al carrer, i ja directament les milicianes preparades per anar al front. L'arxiu fotogràfic d'aquest fons fa tot un recorregut per aquesta tasca de les Mujeres Libres. Moltes de les fotografies, com aquesta de la miliciana a la Rambla, són d'autor desconegut. Això és davant de l'Hotel Oriente. I també ha aparegut un fons d'un tal Mariano Aguayo, que això ha sigut un descobriment perquè
Diguem que jo no havia escoltat mai aquest nom d'aquest fotògraf. Vinculada a la Guerra Civil, coneixia l'Arxiu Centelles, el Pérez de Rozas o la Margaret Michaelis. Però el Mariano Aguayo han sigut unes fotos que hem localitzat, que és una sessió que la Marina Aguayo, la seva neboda, li va deixar a la Sara Berenguer i que sembla ser que és un arxiu per investigar. Aquí n'hem trobat unes quantes, aquestes milicianes, aquest fotomuntatge també, cosa que em fa pensar que potser ell feia fotomuntatges amb diferents fotografies de milicianes. Aquestes altres també. Hi ha molta presència femenina en les seves fotos. Això seria el revers, el segell que porta la fotografia anterior, Mariano Aguayo, quan ja vivia a França. Ell es va exiliar, també va morir a França. I aquest és ell. He estat buscant informació perquè no teníem res i l'altre dia l'Àngel em va ajudar, l'Àngel de l'arxiu, a investigar qui era aquest home. Es veu que era del grup anarquista Los Maños, periodista i fotògraf, i sembla ser que té un arxiu fotogràfic molt ampli, que es conserva a Mèrida. És un tema per investigar, perquè realment és el que ell va treballar tota la Guerra Civil i va treballar també després a l'exili, i té fotos dels camps de concentració. També en aquest arxiu hi ha reproduccions fotogràfiques d'altres fotògrafs, com el Hans Neymuth, que és nord-americà, algunes més conegudes com les de la milicianes, altres no tant, que també són pistes per després anar a buscar l'origen d'aquestes fotografies, que l'arxiu, diguem, central està a Nova York. Una altra de les facetes del grup Mujeres Libres era la cultura i la propaganda, la difusió de les seves tasques. En el redactat original que hem trobat està, diguem, també la cultura com un dels eixos principals. No? La cultura diu creació de classes d'analfabetes, i hi havia una gran presència de dones que no sabien llegir ni escriure, classes de cultura general i classes preparatòries també de cursos especials. Això seria la inauguració de la Biblioteca de Mujeres Libres al barri de Sants. Diguem que tenien agrupacions als diferents barris de Barcelona, després també a nivell de Catalunya i a nivell d'Espanya també. Això és el revers de la fotografia, que és una de les característiques d'aquest arxiu tan interessant. Tan interessant és el que mostra la foto com el que hi ha darrere. Aquí tenim el segell de la premsa i propaganda de la CNT, Artes Gràfiques. Una de les tasques més importants que va fer Mujeres Libres va ser crear la seva pròpia revista per explicar totes les seves tasques, i sobretot va néixer aquesta revista perquè una de les fundadores, la Lucía Sánchez, treballava a Solidaritat Obrera. Ella va demanar als companys tenir un espai dins del diari per poder escriure sobre el que estaven fent. I allà li van dir, una mica així amb un to condescendent, bueno, pues ya te dejaremos unas paginitas para que hables un poco de las cosas de mujeres, ¿no? Com si haguessin de parlar de cuina, corte i confecció. Ella ho explica bastant bé, això. Llavors van dir, pues no, anirem a crear la nostra pròpia revista. Van ser uns 14 números de Mujeres Libres. Alguns dels dibuixos de la portada eren del Baltasar Lobo, que era el company de la Mercedes Coma Posada. I jo de la revista porto poca cosa perquè és el que més es coneix, la revista. Si voleu consultar-la, està online. Després us explicaré al final com consultar-la, perquè és de les poques coses que vam poder salvar i al final veurem per què. El que es va salvar va ser la revista, però tota la documentació i fotografies que jo us estic explicant avui és el que més va costar. Aquí hi ha una fotografia de lo que seria l'Instituto Mujeres Libres, una fotografia també conservada de Laura Cuadrado, una de les seves fundadores, i amb que té la revista a les seves mans, i que és una foto que ella envia a la seva filla. Ella va ser directora de la maternitat d'aquí de Barcelona a l'any 36, entre moltes altres coses. I això seria una fotografia que és de l'arxiu fotogràfic, però jo l'he inclòs perquè és una foto que coneixia, però de vegades, quan investigues uns fons com aquests, que hi ha tanta informació, una fotografia que en un arxiu fotogràfic està molt ben documentada, com Instituto Mujeres Libres, Pérez de Rozas, 1937, llavors saps el que està passant aquí dintre, tot el que s'està lluitant. La directora era l'Amparo Poch,
una de les fundadores, hi havia molts tipus de classes, classes de cultura general, classes nocturnes per les dones que treballaven de dia i classes per aprendre a escriure, perquè és una de les facetes que també es van trobar. Aquí recupero una de les fotografies de la Sara Berenguer quan ella treballava a l'Ateneu Cultural Llibertari i una cita del llibre que a mi em va impactar molt, que ella diu, jo solo estudié hasta los 12 años, perquè a casa seva li van demanar que treballés, no podia continuar estudiant. Enseñé lo que sabía a los que tenían menos conocimientos que yo. I això seria un document també dirigit a la Suceso Portales de la secció de propaganda del comitè regional, d'unes reunions que es feien en el que seria en el nostre local, que estava situat a la plaça Catalunya número 4. Elles ja tenien un local cultural, un casal de la cultura on es feien exposicions, que se'n va fer una en homenatge a Durruti, i aquesta és la invitació original que també s'ha conservat. I aquí tenim una de les fotografies de lo que seria l'exposició que es va celebrar a Durruti amb la participació activa de Mujeres Libres. També hi ha unes fotografies excepcionals com aquesta, que és un original del Pérez de Rozas. És una foto, un paper fotogràfic dels anys 30, la veritat és que emociona molt trobar-te-la, que és l'exposició que es va fer a la Pinacoteca del Passeig de Gràcia dels 2 anys de trajectòria de Mujeres Libres, on elles explicaven tota la seva trajectòria. Això és la fotografia i aquí tenim el revers. Hi ha el segell de Pérez de Rozas, reporter gràfic, i el segell de Mujeres Libres, secretaria de propaganda, i el text de l'època de lo que significava, perquè això, per les mides que veieu aquí, 13 centímetres, això es deuria publicar en diverses o revistes o diaris també. Un altre original del Pérez de Rozas, sobre que això és una part de l'exposició, i aquí també amb el segell. I un fragment d'una de les revistes, la revista número 7 de l'any 38, en què es fa referència a la, diguem, a l'exposició que es va fer, Propaganda gràfica de Mujeres Libres, a París. Vull dir, perquè també hi ha un àmbit que jo crec que s'hauria d'explicar una mica més, que és que eren molt internacionals. O sigui, no era una cosa local d'aquí espanyola, vull dir, hi havia una difusió de la seva lluita. I en aquesta exposició he destacat aquí al costat dues fotografies, aquesta de l'Espardenya, que és del català Pic, del Pere Català Pic, i el dibuix de sota, que és del Baltasar Lobo, que és el company de la Mercedes com a Posada, que amb el temps, als anys 40, treballarà amb el Pablo Picasso i la Mercedes també, seran els seus ajudants. Un altre dels aspectes de la tasca d'elles, de les mujeres, és la retaguardia i les visites al front. Aquesta és una fotografia que a mi em va fer riure molt el dia que la vaig trobar, perquè hi havia una noia que està fent un documental sobre la Lucía Sánchez Saornil. És una directora de cine que es diu Lucía Sánchez i està fent un documental també. I vam trobar aquesta foto juntes, amb la seva ajudant, i clar, diu, grups de Mujeres Libres se desplacen al frente para lavar la ropa a los combatientes, no? Clar, en un principi xoca bastant, molt. El que passa que, bueno, potser t'has de posar en el moment, clar, llavors l'Àngel de l'arxiu va dir, home, és que estaven tots pegando tiros, potser. Però bueno, és una foto que com a mínim a mi em va xocar bastant, que haguessin d'anar al front a rentar la roba, però és un document d'aquella època. Això és em va agradar molt, això és un record que va enviar la Concha Guillén sobre la Lucía Sánchez quan animava, és un text molt maco, quan ella anima els milicians d'una barriada de Barcelona abans d'anar al front. La Lucía era molt petita, és aquesta dona que veiem aquí, físicament era molt petita, però amb molta energia. O sigui, allà hi ha dues noies que riuen. Jo el que vull dir-vos és que avui el que estic fent aquí són unes pinzellades, perquè només la Lucía Sánchez és un món, però cadascuna d'elles. O sigui, jo avui, quan venia cap aquí, tenia la sensació de dir, bueno, jo sí, els hi puc explicar el que pugui, però haig de deixar molt clar
que aquest tema donaria per 4 seminaris sencers aquí tancades, o sigui, i cada una d'elles, i la Lucía és molt important, però no només ella, és tota una història. Pues això és un record que envia la Concha Guillén a la Sara Berenguer, sobre la Lucía, quan diu Lucía con su pelo corto, vestía con pantalón oscuro y con paso decidido se dirigió al lugar. Fue con determinación y firmeza que subió sobre un montículo de piedras que había y les dirigió la palabra. Con la convicción de las realidades del momento les habló apasionadamente. Aquellos hombres que se disponían a marchar para defender sus libertades y las del pueblo escucharon con atención ese mensaje que llega con toda la fuerza que ella le había dado. I està escrit, i això és el més curiós, en un paperet que darrere posa Pintura General en francès, J. Guillén, està escrit en el paper de treball del company de la Sara, el Jesús Guillén, quan estaven a França. Ella fa servir el paper de feina del seu marit per escriure aquest record de la Lucía. Aquí tenim a la Lucía Sánchez en aquella exposició que us he ensenyat abans, dirigint-se al grup de dones. I aquí també hi ha una sèrie molt important fotogràfica, totes fotos originals, d'aquestes visites al front. Com que la Sara Berenguer formava part de la CIA i era la persona que anava amb els camions, aquestes fotos tenen autor desconegut, però el que jo dubto, no sé si les va fer ella, perquè és una sèrie bastant important, com aquestes també, són petites. La mida vindria a ser aquesta, són unes fotos de 10x15 o potser menys, petitetes, amb tot allò, tota aquella documentació de les seves visites. Aquí també ballant amb alguns dels seus companys. I aquí és tota una sèrie fotogràfica d'unes 10-15 fotos, molt bona la veritat. Les tasques que feien en el front era de portar menjar, portar aliments, portar armes, de vegades donar ànims i també recollir les cartes que molts combatents volien enviar a les seves famílies. Ella les recollia i llavors les anaven portant. Aquest seria el carnet que hem vist abans, el que ella feia servir per poder moure's sense cap tipus de problema. I això és una carta signada per la Lucía Sánchez, perquè la companyera Sara Berenguer pugui moure's en territori nacional en la seva tasca com a membre de la CIA per poder dirigir-se al front. Estem en època de guerra i si no portaves tota aquesta documentació era bastant perillós. I un altre dels aspectes molt important, jo crec que potser una part de la cultura, seria el treball. És una de les secretaries, una de les més importants per a realitzar tot el que era la tasca. No? Llavors hi hauria tallers de capacitació, les dones treballaven a les fàbriques, el treball al camp i també una mena d'emancipació aprenent un ofici. Aquest seria el casal de la dona treballadora que estava al Passeig de Gràcia, que jo juraria que és on estava després Vinson, per lo que és l'edifici general. Jo diria que és on està el Vinson. L'Amparo Poch i Gascón era la seva directora i aquí era on d'alguna manera ensenyaven tot allò que elles, i que no era fàcil perquè hi havia professores que clar, havien de cobrar algun sou i els companys de la CNT, com explica alguna dels testimonis, els hi donaven molt pocs diners, pràcticament calderilla, perquè elles... No va ser fàcil la tasca de Mujeres Libres, vull dir, no, jo no ho mitificaria, vull dir, al contrari, aniria molt de compte perquè era un entrebanc darrere un altre, era una lluita diària en molts aspectes. Bueno, us poso aquí alguna de les seccions de treball que va tenir 3.000 afiliades, transport, sanitat, metal·lúrgia, comerç, oficines, vestits, serveis públics i brigada mòbil. I aquest muntatge fotogràfic, que també és d'aquell autor que us he explicat abans, el Mariano Aguayo, condensa algunes d'aquestes tasques. Veiem a dalt la fàbrica, les dones al camp, a baix la costura i també en aprenentatge. Aquesta és una de les... Aquesta foto em va agradar molt, és la Suceso Portales. No sé ben bé on és, podria ser Guadalajara, Madrid, perquè ella es va moure molt per territori nacional treballant en una fàbrica. És una foto d'època, és un original d'època, que quasi és un miracle que s'hagi pogut conservar.
una altra de les tasques era el treball també d'infermeres. Aquesta foto em sembla que això és Barcelona, principi de la Rambla de Catalunya. I les cobradores i conductores de tramvies, que era un altre dels oficis que moltes van aprendre, com que no hi havia, els homes estaven al front, elles van agafar el càrrec de conduir tramvies. I aquí hi ha una anècdota molt divertida que explica la Pura Pérez des de Canadà, en un dels textos que estan en el llibre que ella va enviar, i diu, bueno, la sugerencia de Mujeres Libres explica de hacer que las mujeres pudieran realizar trabajos que jamás hasta entonces habían hecho, com és aquest de conduir tramvies, no? Diu, antes de julio de 1936 en Barcelona, únicamente dos mujeres poseían permiso de conducir automóvil. Durante el periodo de la contienda fueron muchas las que llegaron a adquirir la requerida habilidad y el consiguiente permiso. De las anécdotas más conocidas por repetirse eran las de ver las caras de asombro que ponían muchos pasajeros, corrección de ambos sexos, al subir al tranvía y ver que era una mujer la que lo conducía. En algunos no solamente manifestaban asombro, sino también pánico. Van ser realment pioneres en moltes coses. I un altre dels temes, amb aquest fotomuntatge també del Mariano Aguayo, era el tema de la costura, que de fet en l'exili veurem que moltes d'elles el saber cosir i l'aprendre els va proporcionar també poder trobar feina en llocs com Anglaterra o a França. Això és una doble pàgina de la revista Mujeres Libres, la número 7, dedicada justament a aquest tema. La revista hi ha una gran presència fotogràfica, moltes fotos de Pérez de Rozas, també de la Margaret Michaelis, i de vegades algunes fotos no estan documentades. I l'altre tema és el de la salut de la dona, l'exercici físic, la sexualitat, que té una protagonista, que és la doctora Amparo Poch i Gastón, una de les fundadores de Mujeres Libres, que signava com a Salut Alegre. Bueno, insisteixo, només l'Amparo Poch ja és una altra història. O sigui, jo aquí ho he condensat una mica, intentava evitar els avortaments clandestins, que en aquella època eren molt habituals, que la contracepció, l'educació sexual, va dirigir el Casal de la Dona Treballadora, el del Passeig de Gràcia, i com totes elles, ni a l'exili van parar. O sigui, ella va continuar en el camp de concentració com a doctora i se n'anava cap a Argèlia també a atendre els ferits de guerra, el que passa que França van firmar la pau i ja no van arribar a temps, però vull dir, totes elles van continuar sent molt actives. No és allò que diguem, és que el 39 van parar, no, no, allà on estaven continuaven treballant. Hi ha una part d'aquest fons molt important, jo ho he centrat molt la primera part en el que és els anys de la República, perquè és el tema que avui veníem a parlar, dona i república, i perquè una organització com Mujeres Libres té sentit i es pot fer en un context republicà. O sigui, moltes d'elles abans d'agrupar-se ja formaven part d'espais llibertaris, ja es movien, el que passa que en els sindicats de treball no tenien veu, en els ateneus no tenien veu i en les publicacions no la tenien. Per això van decidir emancipar-se i crear el seu propi grup. O sigui que té molt a veure en el moment que es va viure. Clar, a l'any 39 van haver de marxar, creuar la frontera, com el cas de la Sara Berenguer, per Figueres, i el material fotogràfic és molt impactant en d'aquesta època perquè passen o les veus de milicianes en l'àmbit laboral i es veus ja en un convent, com en aquesta fotografia, a la presó de les Corts de Barcelona. Que aquestes són les que no van poder sortir, les que no es van poder exiliar, diguem. Aquesta és una carta de la Lucía Sánchez a la Suceso Portal, és de l'abril del 39, que explica la fugida per la frontera. Com molt dels materials ja veieu que estan en un estat molt delicat i hi ha un moment de la carta que jo crec que és molt, molt important perquè li explica, diu, a nuestra llegada toda relación quedó rota. En la misma frontera las familias eran separadas, los grupos disueltos. Se ignoraba la situación de los campos y refugios, se desconocía todo. Algunes fotografies més dels camps de concentració de França.
Aquí hi ha G també. Això és una foto del camp de concentració d'Argelers, amb els milicians tots amb el puny aixecat, que no sé de qui és, no sé si és el Mariano Aguayo. Una d'elles, la Josefina i la Luisa Giral, que havia après, havia estudiat medicina i havia pogut aprendre a fer alguns cursos de medicina, en el camp de concentració d'Argelers va poder també ajudar algunes de les seves companyes. I aquest document d'aquí al costat és el de CPC, que es deia, que és amb el qual ella podia anar circulant sense cap problema per ajudar-les. Aquesta és una foto tremenda que va aparèixer a l'arxiu i que és del Mariano Aguayo, perquè, insisteixo, hem trobat unes quantes fotos. L'arxiu està a Mèrida, que és les dones rapades pels feixistes al País Basc. I una joia d'aquest fons, que jo em dedico molt a la fotografia, jo generalment investigo arxius fotogràfics, però aquí m'he trobat amb una sorpresa, que són les cartes. Les cartes originals que moltes d'aquestes dones van escriure primer des dels camps de concentració i després des de l'exili. Van anar a parar a llocs molt diversos. Les Suceso Portales van a viure a Londres, moltes van anar a viure a París, algunes també a Venezuela. Aquesta carta està escrita des de Pierrefontaine-les-Vergnes i és una carta d'una tal Jacinta, la Jacinta Escudero, a la Suceso. Y le digo, solo cuatro letras para decirte que en este momento salgo para otro refugio. Así les llaman a los lugares indecentes que nos albergan. Este a donde somos conducidas era hasta ahora donde se guardaban los caballos. No te contesto la tuya, a tu carta. Tengo muchas cosas que contar, pero preferiría hacerlo en persona. Sí, Suceso, estoy dispuesta a ir al infierno si es para hacer algo práctico. Hi ha tot un relat, la Jacinta és aquesta que està aquí, que és la que escriu a la Suceso, hi ha tot un relat històric, crec que poc conegut, de la interioritat d'aquestes dones en els camps de concentració, la lluita per fugir del país, per arribar a l'exili. Jo m'he centrat molt en les cartes dels anys 30 i 40, 41, perquè no me'n volia anar més enllà, però és tot, tota la seva vida posterior, n'hi ha dels 60, 70, fins i tot dels 80. Aquesta és molt divertida perquè és com la Jacinta és com si ella estigués, diguem, enamorada de la Suceso, no? Llavors li escriu, eres una mala persona. ¿Crees que hay derecho a poner unas líneas nada más después de un mes de silencio? Diu, no me busques pretextos de trabajo, adivino lo que te ocurre y que quieres ocultármelo. Algún inglés de monóculo y botines debe haber por medio que te entretiene lindamente. Te adiviné, la Suceso vivía a Londres. Y la Jacinta li escriu bastantes cartes en aquesta línia, com algunes més romàntiques, altres no tant. Algunes cartes de la Suceso estan escrites des del camp de concentració d'Argelès-sur-Mer i tenim el nom del campo, campo 8, vist, o sigui, hi ha el número de camp exactament i les condicions en les que vivien. Ara li diu, no estamos en el mismo refugio, hace 15 días hemos sido trasladadas al campo de concentración de Argelers, en donde nos encontramos encantadas, en plan irònic, de la vida. Momentos, nuestros huesos en la arena con bastante frío, por cierto, ya podrás figurarte la hermosa perspectiva que nos espera. Jo crec que si una persona té interès en descobrir aquesta part de les mujeres líderes, potser la menys investigada, aquí té un tresor. Totes estan escrites en lletra, amb la seva lletra, a vegades són difícils de llegir, però realment és una joia. Aquesta de la Lucía, n'hi ha bastantes de la Lucía Sánchez. Aquí parla la Lucía de com havien de moure's a França, estava a França, diu, aquí nos hacen un papelito, una terrible ficha que debes llevar siempre en el bolsillo y que dice refugiado español. Si no la llevas, al campo de concentración, y si la llevas y no estás en el lugar donde la ficha está extendida, al campo también. Són unes condicions bastant dures, la veritat. I aquesta és molt interessant, perquè està escrita a Londres de la Suceso Portales a la Mercedes com a Posada i li diu, si has salvado alguna revista, folleto o dibujos,
Aquí están entusiasmados con la revista y no conocen los últimos números. Por otra parte, sería de una gran eficacia para interesar a esta señora que vamos a visitar. Sembla com si d'alguna manera han pogut rescatar les revistes, se les han importat cap a Londres, per això és una de les coses que, de les revistes que més han pogut conservar. En aquest fons també es conserven moltes fotografies originals de les dones enviades a la Sara Berenguer des de l'exili i els llocs són molt diversos, Marsella, la Pepita Carpena, la Mercedes com a posada de París, l'Àurea Cuadrado, Perpinyán, vull dir, estan molt, molt disperses. Centroamèrica també. Totes són originals aquestes. La Pepita Struc des de França. Aquí veiem a l'Amparo Poc amb la seva companya passejant per Toulouse. La Pura Benavent, que se'n va anar a Canadà, a Windsor. I aquesta que és la Lola Iturbe. Aquí hi ha un text a l'esquerra que diu te facilito la foto del fill, no?, que li envia. Diu, si no la incluyes en el libro, me la devuelves, perquè la necessiten. Perquè hi ha tan poc testimoni d'aquella època d'elles que per elles una fotografia de la seva mare és com una cosa molt important. I aquí l'Àurea Cuadrado i el seu company a Mèxic de viatge. Van quedar molt, molt disperses, però mai van perdre el contacte. En les cartes posteriors es veu que sempre hi ha... I això és una joia, això és un document que li envia la Suceso, a la Sara, d'un festival artístico-cinematogràfico que es va fer a Londres l'any 69, en la que elles col·laboraven. Clar, la programació és molt divertida, perquè diu, bueno, primera parte, interpretarà canciones modernes Manolo i su guitarra. Bailes regionales seran interpretades per los del campo. I després es presenta la pel·lícula Fúria d'Espanya, Fúria sobre Espanya, que és sobre la Guerra Civil. O sigui, que la Suceso Portales, l'any 69 a Londres, ja està col·laborant amb les Joventudes Libertàries, sempre intentant que no es perdi aquesta memòria de la Guerra Civil, de les seves lluites. I aquí tenim una fotografia que m'agrada molt, que ja són veteranes, la Suceso, la Sara Berenguer i la Gràcia Ventura, que van decidir reeditar la revista Mujeres Libres ja des de l'exili. I ho van fer des de Montadí, França, que és on vivia la Sara. En l'arxiu es conserven bastants números d'aquesta època, que van començar a editar-los al 71, aquest seria un d'ells. Aquest és un altre, amb un dibuix de la Emma Goldman, de l'any 75 és aquest. Aquesta revista, com que era trilingüe, s'editava en francès, en anglès i en castellà. I llavors recuperaven molts dels temes, recuperaven discursos de la Emma Goldman, recuperaven alguns dels articles publicats als anys 30, perquè d'alguna manera tingués... Van tenir molta difusió a França i a Anglaterra, van arribar als Estats Units, a Espanya menys, fins que no va morir Franco. Però ens ha quedat com el testimoni, també la Lola Iturbe escriu sobre la Helena Key, que era una educadora sueca. Aquí també amb aquest dibuix del Baltasar Lobo, que veiem que eren els cartells que la Conchita Liaño penjava al barri xino de Barcelona. I en una contraportada hi ha una reivindicació, un dibuix de Libertat per a tots els presos polítics, Federació de Mujeres Libres d'Espanya en l'exili. Anys després, ja a partir del 76-77, es va tornar a publicar des de Barcelona una revista que es deia Mujeres Libres, però ja no són les mateixes, van donar relleu a noies més joves, que d'alguna manera, a partir d'aquest mateix nom, poguessin reivindicar també el que en aquell moment la lluita de les dones, van presentar la revista Les Jornades Llibertàries i estaven tornant a tocar molts temes, però és una revista que va tenir, per desgràcia, només 4 números. No van tornar a formar una agrupació, no es va crear una nova agrupació Mujeres Libres, va ser una revista puntual. Diguem que el moviment feminista, jo crec que es va anar dispersant o generant diferents grups
que aquesta revista va quedar com un fet més puntual. D'aquesta època hi ha algunes altres revistes com Vindicació Feminista, que no, avui no l'he portat perquè és que no volia centrar-me més en aquestes altres, però diguem que hi haurà altres revistes, més dispersió, més contingut diferent. Això és una cosa que us volia explicar perquè crec que és una de les grans troballes també d'aquest fons de la Fundació Salvador Seguí, que és l'Arxiu de la Memòria. Són aquestes caixes. És un fons de memòria oral del moviment llibertari al llarg dels anys. No és només de Mujeres Libres. Vull dir, aquí per una persona que hi ha les transcripcions escrites, hi ha els cassets que estan aquí guardats i hi ha els CDs que es poden escoltar. I això seria un llibre que es diu Voces Libres, en els quals s'han inclòs, és una edició d'ells, és una publicació pròpia, alguns d'aquests testimonis. És tota la història oral del moviment llibertari a Espanya, però des de diferents èpoques. És com un recull de veus de gent que va participar a la Guerra Civil, de gent que va participar al moviment del 1968, als anys 70, i està tot aquí en aquests CDs. I sí que hi ha una part que està dedicada a elles, a la reivindicació de Mujeres Libres, que per si algú li ve de gust doncs pot anar a buscar aquests CDs i recuperar algunes d'aquestes. Jo he fet aquí un retall d'un testimoni que és la Isabel Mesa de Ronda Màlaga, que parla del masclisme d'algun companyero de la CNT. Por cierto, diu, ¿quién era el que nos dijo mándame tres secretarias pero que sean guapas? Era del Comité Nacional de la CNT. El caso es que había muchachas muy bien preparadas para el Comité Nacional, pero tenían que ser guapas. És un dels molts relats recollits d'experiències, testimonis, i la veritat, crec que és molt interessant, perquè com a arxiu de memòria oral jo conec el de l'Arxiu Històric de Barcelona, que hi ha tot un fons de la Guerra Civil. Però jo no sé exactament si tota la història del moviment llibertari està. I aquí us incloc alguns llibres que he estat revisant aquests dies. El que jo us he explicat abans o el que hem vist abans era el llibre Pioner, que és el que porto aquí a la motxilla. Us el vull ensenyar perquè seria una mica com el primer, perquè n'hi ha molt pocs exemplars, que seria aquest. Aquest és el que elles van treballar i que va ser una mica la primera pedra. Després, avui podem trobar bastantes publicacions. Jo n'he triat aquestes perquè són les que he estat llegint aquests dies i m'han agradat molt. Una és Mujeres de Temple, que són les memòries de la Sara Berenguer, que explica tota la seva vida. L'altra és Mujeres Libres de la Marta Ackelsberg, que és una historiadora nord-americana, perquè les historiadores que van recuperar després que elles fessin aquest llibre són forànies, la Mary Nash, que és irlandesa, i la Marta Ackelsberg, que és nord-americana, que té aquest llibre, Mujeres Libres, que és molt bo, i recentment una persona més jove, que és la Yamira Hermida, que des de la Universitat de Barcelona ha dedicat un llibre, Luchaban por un mundo nuevo, que està centrat en la Lucía Sánchez Saornil i en la Sara Berenguer. Com que la Lucía Sánchez era poeta, també escrivia, hi ha tota una trajectòria i ella se centra en aquestes dues. Després també tenen en l'arxiu aquesta entrevista Sara, una mujer de temple, en la que ella va relatant tota la seva vida. Hi ha poc dels anys republicans, parla més de l'exili, però una de les parts més interessants per mi és com van sortir del país, el que van trobar, de quina manera, i com es van anar retrobant també en aquests camins amb elles, no? Amb la Lucía, amb la Suceso. Això és no sé encara el que és, o sigui, és un text que hem trobat en una carpeta, està escrit en anglès, a la carpeta posa Maria Jiménez, com si fos, però jo crec que és una periodista que va arribar al desembre del 36 a Espanya, i fa un redactat sobre el que ella va veure, el que feien de les Mujeres Libres, no? I ella està realment impressionada. Parla d'una noia de 19 anys que ella veu allà, que està col·laborant a les fàbriques, que està col·laborant als tallers, parla de
realment molt impressionada d'aquestes dones. I hi ha una frase en aquest text, que és un paper original també, això deu ser d'aquell moment, que diu, això està en anglès, diu, y es una de las muchas miles de mujeres españolas que con la revolución dieron un salto, vamos, descomunal en su desarrollo. I que si no hi hagués hagut aquest context, segurament no l'haurien pogut donar. I us volia acabar amb aquesta fotografia que és la seu de l'agrupació Mujeres Libres a Barcelona, que la Sara Berenguer em parla d'ella. Ho dic perquè jo aquesta fotografia la coneixia, però la coneixia amb el peu de foto habitual, seu de Mujeres Libres en Barcelona, 1937, però hi ha una història darrere. Diu, a partir de la conferència nacional que se celebró en nuestra Federación Local de Barcelona a la primera quincena de octubre del 38, la Federación Nacional de Mujeres Libres elaboró un informe para asistir al pleno que el movimiento libertario celebraba en Barcelona el 16 al 30 del mismo mes. Informe que ponía en guardia al movimiento libertario sobre que la CNT podía perder su fuerza debido a que los lugares de trabajo podían ser invadidos por mujeres controladas por otros organismos políticos y sindicales que no fueran los nuestros, a consecuencia de los vacíos producidos por la movilización general. Diu, más la presencia de mujeres libres en aquel congrés no fue admitida en aquel pleno. Solamente Emma Goldman fue aceptada como observadora. A las demás nos cerraron la puerta. Solo el último día se autorizó a una representación de mujeres libres pequeña para que entrara a presentar su informe. Llavors ens diu, existe una fotografia, jo vaig llegir-ho, però no coneixia, la vaig buscar, aquesta foto, en base a aquest llibre. Existe una fotografía de unas compañeras que fue tomada después de que los compañeros hubieran rechazado nuestra asistencia a su comicio. Todas tenían la tristeza reflejada en sus semblantes. Esta fotografía fue tomada en la Secretaría de la Federación Local de Barcelona entre los días 20 y 10 de ese mes, donde se encontraba parte del Comité Nacional. Vull dir que realmente va a ser una lluita que sempre va tenir els seus entrebancs. I jo penso aquests dies revisant aquests materials, les seves reivindicacions, crec que és una lluita molt contemporània, molt. És a dir, jo avui vinc a parlar de la dona i la república, vinc a parlar dels anys 30, però el que elles van plantejar, i ben treballat, o sigui, avui en dia està molt vigent, no estem parlant d'una cosa que va passar fa molt de temps, I penso fins i tot que encara s'ha de fer més coses. És a dir, jo tinc una sensació de que el que s'ha explicat avui és això de tot el que és Mujeres Libres. Ho he fet ho he pogut fer en base a aquests documents que he trobat. Per això dic, és una pinzellada. És tan important el que elles van fer, és tan important el context i la manera com van lluitar, que jo penso que, i com elles van recuperar la seva pròpia memòria, i després, gràcies a uns fets casuals, la Sara Berenguer va deixar aquest fons a l'arxiu que hi ha aquí, l'Àngel i el Joaquim de la Fundació Salvador Seguí, per poder continuar escrivint aquesta memòria. I no des del passat, sinó des del present. Tu avui en dia escoltes alguns programes polítics de l'extrema dreta i és que estan tirant pedres a moltes coses que aquestes dones ja reivindicaven. I no només això, vull dir, moltes d'elles el que van viure des de primera va ser desigualtats laborals, difícil accés a la cultura, no sé, vull dir, unes condicions de treball que jo no sé si avui en dia s'han assolit realment, una paritat en molts aspectes, però jo penso que avui us he fet una pinzellada, aquesta documentació és important, però com a tema, jo penso que s'ha de continuar reivindicant i sobretot perquè cadascuna d'elles és tota una història. És a dir, no, són un grup molt solidari, molt democràtic, no hi havia líders, eren molt assembleàries, però també és veritat que hi ha aquí una memòria per anar continuant rescatant, que tot i que ja hi ha llibres, ja hi ha coses, penso que encara hi ha més per anar rascant una mica i per anar traient a la llum. I bueno, pues només això, moltes gràcies.
Obrim torn de preguntes. Si voleu preguntar alguna cosa, penso que hi ha molts interrogants, no? Sembla que no. Bueno, si no parlem, en comptes d'anar preguntant, vull dir, perquè ja us dic, jo no havia fet mai aquest tema. Jo porto molts anys investigant els barris de Barcelona, les perifèries urbanes, i de cop i volta em vaig trobar amb aquest material i vaig pensar, bueno, per on començo? No? Però realment ha sigut tota una experiència que m'ha donat ganes inclús a mi de continuar llegint coses, de continuar, perquè m'ha sorprès. O sigui, jo sabia que hi havia les mujeres llibres, sabia algunes coses, però quan més entres en elles, doncs més ganes tens d'anar aprofundint. I també el tema de l'exili, que crec que s'ha treballat poc encara, el de les cartes. Sí, sí. Doncs n'hi ha d'altres dels anys 60, 70, de la dificultat per trobar feina per ser espanyoles, o sigui, és que hi ha un destí. Hola. Hola. Sí. Jo volia preguntar-te la relació que tenien les mujeres libres amb les escoles aquí de Barcelona, tot això de Rosa Sensat. Com era l'educació en la República i la vinculació amb les mujeres libres? Sí, alguns dels documents que he anat trobant, moltes d'elles el que van fundar són escoles racionalistes, fonamentalment, en els diferents barris de Barcelona. Sí, de fet, jo vaig veure una del Guinardó. Del Guinardó i a Sants també, hi havia un vincle. I era molt important el tema de l'escola, perquè fins i tot en una de les cartes, que no ho he pogut dir perquè és que hi ha tanta informació, la Jacinta Escudero explica que amb uns membres de l'escola del CENU, als camps de concentració es continuen creant escoles, perquè no es perdi la seva trajectòria. O sigui, hi ha tota una tradició d'escola racionalista i ateneus populars, que la Sara Berenguer es va centrar al barri de les Corts perquè era el seu territori, però que estava, diguem, per tot Barcelona. Però és que, a més, després, i també hi havia l'escola del treball, però és que, a més, elles després van anar transmitint tots aquests coneixements també quan van estar a l'estranger. Ja és que fins i tot em va sorprendre molt des del camp de concentració que la Jacinta Escudero li demani si tienes libros para poder llevar a los niños, que estaven creant allà dins escoles. La educació és un dels temes claus per ella, per emancipar i també per educar els nens. La Sara Berenguer ho diu molt clar, jo vaig estudiar fins als 12 anys. El que sé ho aplicaré a aquests nens del barri que potser pues, són més petits, jo els hi puc aportar alguna cosa, encara que potser jo no hagi estudiat prou. Però és un dels eixos, eh? L'educació, la cultura és fonamental. Sí. Estava per tots els barris de Barcelona o es va centrar molt a Sants i bueno, a les Corts? L'agrupació, sí. Estava a tots els barris de Barcelona. Jo he estat llegint aquests dies, hi havia les Corts, Sants, Sant Andreu, el Guinardó també, i ara no recordo exactament, a Sarrià també, vull dir, jo crec que era una dispersió per diferents barris de Barcelona, vull dir, per no quedar-se tampoc en alguns llocs molt concrets. Sí. El que passa és que la fotografia de Sants és la que hem trobat, potser si haguéssim trobat alguna altra. Sí. La relació amb la Federica Montseny? La relació amb la Federica Montseny és una mica ambigua, perquè n'hi ha algunes que sí que tenen una bona relació amb ella, però altres no acaben de veure-la realment integrada amb la seva agrupació. Clar, eren moltes dones, hi havia algunes que diuen pues jo em declaro feminista, després jo no, i el després és que sí, amb el Durruti i amb la Frederica Montseny hi ha diferents matisos. O sigui que algunes deien sí, ens sentim vinculades, i aquella foto que hem vist, però altres no, i amb el Durruti tampoc. No és una idea unificada, dir pues ens sentim a prop d'ella, no. Si vas llegint, veus diferents veus. És el que també és interessant, entre elles hi havia debat intern, o sigui, no sé què dius. Sí. Van fer l'exposició del Durruti, en què elles van participar, però sí que és veritat que bueno, el Durruti també tenien alguns... Sí, vamos, algunes reserves, per dir-ho d'alguna manera. Sí.
Però hi havia aquests dos eixos, l'emancipació a través de l'educació i de lluitar contra l'analfabetisme, perquè és que clar, la Lucía Sánchez, per exemple, va començar a treballar a la Telefònica Espanyola de Madrid, molt joveneta, i ja era molt activista. I quan va voler entrar dins del sindicat de la Telefònica, perquè ja estava veient que les condicions laborals no eren igual per les dones que pels homes i els salaris tampoc, se la van treure de sobre, la van portar a València. Vull dir, cadascuna té, la Sara Berenguer va començar a treballar als 12 anys al Mercat del Clot, primer una carnisseria, al Mercat del Clot, 12 anys, a les 5 de la matinada. Ella parla de l'assetjament masculí que patia i també de les condicions laborals. Llavors va dir, doncs jo me'n vaig d'aquí, me'n vaig a formar part del Comitè Revolucionari de les Corts, vaig a treballar per la revolució. I la Mercedes com a Posada va començar a treballar als 11 anys en una botiga. Però després aquestes dones han arribat on jo no sé si elles pensaven que arribarien. La Mercedes com a Posada va acabar treballant amb el Pablo Picasso a París i va ser muntadora de cinema amb la CNT. Vull dir, són unes trajectòries increïbles, totes d'elles. I aquesta foto, clar, és que la foto la vaig buscar expressament, no?, pel testimoni de la Sara Berenguer, i la vaig trobar a l'arxiu fotogràfic. Sí, m'agradaria saber si has trobat alguna referència de com va poder sortir-se'n la Mercedes com a Posada, perquè la Mercedes com a Posada, justament, tant la Emma Goldman com la Molly Steimer tenen molt d'interès en que sortien a l'exili, però aquí no n'has parlat d'aquesta relació. I la veritat és que a mi m'estranya que tinguin tant d'interès en ella i no tingui tant d'interès en altres dones de Mujeres Libres. Bueno, saps què passa? Que jo, a veure, ara us explico. Jo he estat investigant des del gener, febrer, i avui estic aquí. O sigui, m'ha quedat per llegir de documentació el que jo no sé, perquè de la Mercedes com a Posada potser és de la que en aquest fons he trobat menys cosa. O sigui, ha conservat més documents la Suceso Portales, que vivia a Londres, i la Sara Berenguer i la Conxita Guillén. No he trobat tanta cosa de la Mercedes encara. Encara, o sigui, és el que a mi em tenen pendent. I després d'altres dones, hi ha la Pura Pérez, que se'n va anar al Canadà, hi ha tot la Conxita Guillén, també, que se'n va anar... La Pura Pérez se'n va anar al Canadà i la Conxita Guillén em sembla que és la que va anar cap a Venezuela, si ara no m'equivoco. O sigui, el que jo us vull dir és que per investigar cadascuna d'elles no pots fer-ho en 3 mesos. Necessites molts anys de recerca, molts. I jo m'he quedat, això, el que tu m'estàs preguntant, jo m'he quedat dient, bueno, vinc a explicar el que he trobat a partir d'aquests documents. A partir d'aquí, el que s'hauria de fer, jo penso, és més indagació en totes elles. Però no sé si s'ha fet. Sí, digues. L'Amparo Gascón, si no recordo malament, l'Antonina Rodrigo té la seva biografia i en aquest moment sé que estan recollint articles d'ella, perquè jo he enviat coses que hi havia articles d'elles a aquestes persones i, bueno, doncs això. Sí, sí, sí. Una cosa que s'ha de dir de l'Amparo Gascón, que no es diu mai, és que no era de la CNT, era del Partido Sindicalista, però bueno. Per exemple, jo quan vaig estar investigant, va venir aquesta noia, una investigadora, la Lucía Sánchez, que està fent aquest documental. I també estan trobant coses inèdites. Ella viu a París, però estan trobant material nou i està vol fer un documental. Això, molt nou, molt nou no és. I per últim, l'Amparo Gascón, que no, tampoc ho diu ningú, però amb qui es va pensar en principi com ministra de Sanitat va ser l'Amparo Gascón. I si es va escollir la Federica Montseny, perquè en aquell moment tenia molt més de pes la CNT que no el Partido Sindicalista. Ja. A mi l'Amparo em té el cor robat també, no, ojo, l'Amparo poc, em sembla pionera, però vamos, ja et dic, ja només l'Amparo poc has de posar-t'hi, perquè jo he trobat les pinzellades que he trobat, no he pogut dir tot el que he vist d'ella perquè és que no acabaríem, ho he concentrat. Sí, sí. Material filmat has trobat? Material filmat en aquest arxiu no.
En aquest arxiu no l'he trobat, he trobat el fons oral, però Àngel, és que ell és un dels directors de la Fundació, em sembla que no. Hem trobat l'entrevista a la Sara Berenguer, però... No, de l'època, evidentment, no tenim res nosaltres de firmat. Com diu ella, després de xerrades posteriors que es va fer l'exili, sí, d'actes d'homenatge, que es va fer tot l'exili en general i a dones en particular, i coses així, però són conferències, xerrades o trobades. Per exemple, a Montadí, que es feia normalment cada any, es feia també una trobada d'agrupacions confederals, i en allà tres o quatre de les dones que surten aquí també estaven en aquelles reunions, i hi ha alguna petita filmació, però molt senzilleta, i molt d'aquella època, molt mala qualitat i que no es reconeix, però bueno, ni dels 30, ni de la Fundació de Mujeres, ni dels primers passos, no ho tenim, no. Fins aquí no arribem. Sí, i en les pel·lícules que s'han fet, en aquesta entrevista a la Sara Berenguer, el material filmat que s'adjunta és el de les pel·lícules de l'any 36, no? la lluita per la revolució, que és el cinema de la CNT, però d'elles no. Que no hi havia capacitats, no. ni poder adquisitiu per tenir càmeres. Realment, el poc que n'hi ha és el que va fer del Sindicat d'Espectacles de la CNT, sí que va fer les pel·lícules, que més o menys sí que s'han rescatat totes, però que són més aviat pensades per campanya de guerra. No surten tampoc elles, tal com ho ha plantejat molt bé la relació, diguéssim, orgànica de la Confederació amb aquestes Mujeres Libres, no era prou interessada com per fer-li un reportatge específic o així. No? I elles a posteriori doncs, tampoc ja eren coses familiars, però aquestes coses familiars penso que potser sí que la Sara va enviar alguns materials a Amsterdam també, i aleshores potser aquests més complicats de mantenir, perquè també el fet que ens passés a nosaltres era perquè això ho podíem mantenir d'alguna manera, però un fons, per exemple, de vídeo i tal, o d'imatge, és més complicat. Sí, a Amsterdam i al fons de la Margaret Michaelis i la Kathy Horna, jo no sé si allà tenen material filmat, però elles tampoc et parlen de que tinguessin càmeres fotogràfiques. Les úniques fotos que jo sospito són aquelles de les visites al front, que no sé si les va fer potser la Sara, són fotos petites, com molt pròpies, no ho sé, tinc el dubte, però material filmat no, en principi. Jo, Marta, també li volia dir als de l'arxiu, no? Sí. Del fons de Salvador Seguí, com es crea i quins fons aneu rebent, no? A part dels que ja ens ha exposat. No? Sí, bé, com ha començat a explicar, vam néixer el 86 i de fet l'origen ve a ser membres de la CNT que ja veiem que la història diu que força vegades ha hagut divisions, decisions, etc. I la primera cosa que es perd també són els materials, la documentació, la història, i decidim, per l'interès que teníem per diversos motius periodístics, històrics o el que sigui, tractar de conservar el màxim de material i crear un centre de documentació que fos independent de l'organització confederal. No? I per tant que si hi havia més problemes, més decisions, ho vam estendre també a la resta del moviment llibertari. Els Ateneus també tenien un desenvolupament molt fort, però els Ateneus també duraven el que duraven i tot el material i tot el que s'havia fet es perdia. No? I aquest és l'origen que vam muntar. No? Com ha dit ella, Barcelona, Madrid, a l'inici també Granada, però Granada no hem pogut continuar, i València. Els materials sempre ha estat el criteri també de que fóssim que les persones els passessin a nosaltres per guardar-los, és a dir, no hem anat mai a comprar aquests materials i per tenir-los ni fer col·lecció ni res d'això. I aleshores és bastant variat i gairebé tot obeix a haver tingut una relació personal amb aquestes persones, amb aquestes àvies o avis o iaios que nosaltres dèiem en general, que al final, doncs, efectivament, o veient que la família no voldria continuar o pensant que està junta amb els arxius d'altres companyes o companys de l'època, les seves restes, diguéssim, el seu pensament, doncs podia estar bé que estiguessin allà guardat. I, per exemple, el tema de la Sara, doncs, ho veig aquesta relació personal i amb el criteri que ella va fer, és una part, sí que la va donar a Amsterdam, per exemple, que era una part institucional, de més de Mujeres Libres i tal, i per això potser si hi ha documentació d'aquesta fílmica estarà allà. A nosaltres ens va passar tota la cosa personal, perquè sabia que nosaltres havíem conegut a quatre o cinc d'aquestes persones, d'aquestes dones que estan aquí i que cuidaríem d'això
més enllà de, del contingut. I són gairebé tot cartes, doncs, això, de relacions personals, que el que nosaltres ens aportava una miqueta era la riquesa aquesta de la successió, ho explica prou bé de com es va establir, no? A Londres, doncs, com va arribant, com va fent, com troba pis, que no troba pis, troba sí. feina, no troba feina, i s'ho van escrivint entre elles, i si tu hijo està millor, s'ha arreglat ja, s'ha passat el constipat, ha tingut una filla, no sé qui, tot això és el que forma aquest document, no? O una part central del document. I només insistir pel fet, perquè penso que és molt important el que deies de la vida que tenien, no? Mm. Perquè allà a Montadí hi havia sobretot dues d'elles, però bueno, la Gracieta, l'Aventura i la Pepa, la Pepita no la Carnicer, sinó, o sigui, la Carnicer no l'altra, doncs sempre era un focus de tot. I a més van anar com a parar juntes allà, jo crec que no va ser casualitat, però en pocs metres tenien les cases totes elles i sempre era absolutament la dinàmica que tenien. I anàvem movent, jo penso que més que els homes del moviment exiliat llibertari, penso que van ser elles realment les que van estar jugant durant aquests anys 40 fins als 50, que s'activés, que no es perdessin les relacions, etc. No? Sí, totes les cartes dels anys 40, després 50, 60, de com es viu a Anglaterra o a França, el no trobar feina, el no trobar pis, detalls quotidians també sota una trajectòria que es coneix menys potser, no? I com després es van anar trobant també, que no van perdre mai el contacte i també després van anar reagrupant-se una mica i per reescriure la seva memòria juntes. I no és fàcil perquè estaven disperses, o sigui que té molt de mèrit, la veritat. Hi ha documents que estan, ja ho he vist, enganxats, perquè és que vull dir, eren com paper de fumar els seus orígens i que estigui això realment aquí, home, és molt important. Bé, doncs donem per acabat el diàleg. Recordar-vos que això és una cosa molt important. El proper dijous, a la sala Carreras Candi, a l'altra banda, a la plaça, a la Casa Padellàs, tenim la presentació de la Guia d'Hospitals de Barcelona, que és una culminació de tota la línia d'investigació del MUBA sobre els hospitals al llarg de la història. Hi ha hagut conferències, hi ha hagut seminaris, hi ha hagut un llibre que es va presentar l'any passat i es culmina amb una guia urbana. Esteu tots convidats, el targetó el teniu allà sobre la taula, al costat del telèfon d'en Javi, el podeu agafar al sortir. Moltes gràcies per venir. Gràcies.